programa aquests són els continguts del capítol d'avui. La companyia vol ras de terra al Teatre Jardí. Marta Mallol exposa al Cafè Hotel París de Figueres. Dernier Maquis és la pel·lícula del Cineclub Dioptria. I acabarem, com sempre, amb les propostes culturals pel cap de setmana. L'ésser humà i la resta d'organismes vius que habiten la Terra existeixen gràcies a l'aigua. L'aire que constitueix l'atmosfera de la Terra és una barreja de gasos entre els quals s'hi troba el més important per a la vida, l'oxigen. Com dèiem, l'aire és una barreja de gasos entre els quals s'hi troben l'oxigen i l'hidrogen. Va sobre el tema de l'aigua, i de l'aigua des de totes les seves vessants, és a dir, l'aigua com a element, l'aigua perquè nosaltres som aigua, diuen, jo no m'he cregut mai del tot, però no sé què és així. Després també l'aigua, el seu ús domèstic, i l'aigua, doncs, els usos varis, els esports, l'oci en general, etc. Aquest és el tema d'esgac, i fet amb l'humor que ens caracteritza, i sense paraules, o quasi. Aquesta obra, els personatges no són uns personatges que canvien constantment de tot, de vestuari, de perruques, no. És a dir, tenim una base com a vestuari i en el qual anem incorporant elements per fer els altres personatges. En fem de molt variats de personatges, el que passa que són molt personatges molt no són constants, sinó que són per uns sketchos i per uns gags concrets, i aquests personatges tornen a desaparèixer i en surten altres de nou. Home, després de 30 anys que portem ja com a companyia, parlar del futur de Bolràs és quasi com parlar de la immediatesa, no? Vull dir que hi ha poques companyies que durin més de 30 o 40 anys, no? Almenys amb el nucli principal, diguem-ne, que és el nostre cas, no? En Joan Segles i jo mateix, doncs, som el nucli de Bolràs. Durant tots aquests anys el que han fet, i sembla ser que és el que sabem fer, perquè si no estaríem aquí durant tant de temps, doncs és fer espectacles on la gent s'ho passa bé, riu, i fer-los d'una manera especial, és a dir, no és el típic espectacle, doncs, que parteix d'un text que ja està escrit, etc., sinó que és un espectacle de creació pròpia, no? Opens his eyes, falls in love at first sight with the girl in the doorway. What beautiful lines, how full of life after thousands of years. What a face to wake up to. He holds back a sigh as she touches his own. She dusts off the bed where till now he's been sleeping. Under miles of stone, the dry pick of his heart, under scarab and bone, starts back to its beat.
carries him home in a beautiful boat. He watches the sea from a porthole in storage. He can hear all she says as she sits by his bed. And one day his lips answer her in her own language. The days quickly pass, he loves making her laugh. The first time he moves, it's her hair that he touches. She asks, are you cursed? He says, I think that I'm cured. Then he talks of the Nile and the girls in bulrushes. La pel·lícula Dernier Maquis és el llargmetratge que el Cineclub Diòtria i l'Escola Oficial d'Idiomes han triat per projectar aquesta setmana. Quand on construit une mosquée, on va au paradis? Pour le paradis, beaucoup de choses. El film parla de la situació de l'islam a França a partir del món laboral. Dernier Maquis mostra la vida i el moviment dels obrers musulmans d'una fàbrica de palets on el patró de l'empresa decideix obrir una mesquita. Però el que havia de ser un fet per ajudar a aconseguir la pau social es converteix en conflicte. L'imam és imposat pel mateix patró i això desencadenarà una lluita social i política que polaritzarà els que estan a favor i en contra del seu cap i aquells que no toleren la seva intromissió en el culte. Je suis l'imam de cette mosquée. Je fais la prière à mes voix. Tout le monde dit bravo, notre patron, très très gentil. En même temps, tu surveilles les autres mécaniciens, tu surveilles Jamil et puis Bachir. Toujours un œil sur eux. Faut pas se laisser faire. Parce que si on sait se faire maintenant, c'est fini pour nous. Si vous traitez comme des esclaves, vous pouvez mourir. Quoi, vous me faites peur? Dernier Maquis es podrà veure gratuïtament aquest dijous a 2:15 de la nit als Catcinemes de Figueres. Som a la recta final del programa, però abans de marxar farem un cop d'ull a les activitats culturals. Dijous a les 8 del vespre al Museu del Joguet es projectarà el documental 350 anys del Tractat dels Pirineus i tot seguit hi haurà una conferència de Joan Pativí. A 8:45 del vespre, dins les jornades d'educació i família, es portarà a càrrec la conferència Activitat Física i Salut amb les doctores Dolors Jovinyà i Carme Bertran a la Càtedra de Figueres. A 2:15 de la nit, al Sul Cafè de Figueres actuaran Sant Telmo Blues amb Joan Jubosch i Francesc Ubanell amb una selecció de clàssics de la música americana. Divendres a les 5 de la tarda al Convent dels Caputxins continuen els divendres al barri amb taller de circ destinat als adolescents de 12 a 16 anys. A les 6 de la tarda al taller per dones i Jo que vull, esperar caminant, taller organitzat pel grup de dones de l'Alt Empordà, el local social de l'Associació de Veïns Sandrassos. A les 6 de la tarda, Nascuts per llegir a la Biblioteca Fages de Climent amb Carnestoltes per Patius, sessió de contes a càrrec de l'Abel. A 8:15 del vespre, Sexes o religions, conferència amb Joan Manuel del Pozo, doctor en filosofia i professor de la Universitat de Girona. A 8:45 del vespre, a la Cate es projectarà el documental Quanto pesa su edificio, Mr. Foster. La presentació anirà a càrrec de Carles Font, del Cineclub Dioptria, Marc Pèlec Pàniker, del Col·legi d'Arquitectes de l'Alt Empordà i Richard Edelman, de l'Àrea de Cultura de l'Ajuntament de Figueres. A 9:00 del vespre, al Teatre Jardí es representarà l'obra El quadern gris. Dissabte, també a 9:00 del vespre, música al Teatre Jardí, Oda al folklore amb Tarannà i la Copla i Agustí Fernández. A 10:00 de la nit al Teatre Municipal de Roses, l'obra de teatre Fora de Joc, de Sergi Balbel. I diumenge a 7:00 de la tarda al Teatre Jardí, David Knopfler en concert. Salut. El programa on a través d'entrevistes i reportatges es dona solucions i consells als temes sanitaris que més preocupen a la societat. Salut. Cada dimarts a 10:15 del vespre a Canal 9 Figueres.